Ja ho veieu, en primícia, aquesta és la imatge que tindran els gots de festes d'altura d'aquest any, un dels elements distintius de, de la nostra festa major. Avui hem convidat aquí a la finestra a la seva autora, que és la Ivette Vila. Què tal, com estàs? Molt bé, gràcies. I en Tavi Algaró. Hola. Eh, parlem una mica d'aquesta proposta que es fa des de fa un temps cap aquí, de que siguin alumnes de l'Escola Municipal d'Expressió que facin el disseny dels vots? Bé, bueno, m'agrada explicar el que explicaré ara perquè, de fet, va estar, des de que es va decidir eh, dels fets d'altura mm, utilitzar gots reutilitzables, o sigui que, que vam deixar aquella època que anaves al final de la zona de barraques i és que no trepitjava el terra de terra, no el trepitjava, eren tot plàstics de, de gots que es a terra. Llavors, quan es va optar pel got reutilitzable, me van proposar a mi de fer-hi un, un, dibuixet va, per, per fer-ho més a més divertit. I allò va durar, no sé, potser no que vaig estar 14 anys fent-ho, mol, molts anys fent-ho, arribar al menjar no sabies gaire que que, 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 Perquè que la premissa d'aquest got, a, mi, jo m'hi vaig trobar i amb ells els hi he transmès, que és que només podem jugar, o sigui, un tema que és la faràndula, uh -huh. la faràndula i la faràndula principal cavallets, cabassuts, cap de lliga mosques i gegants. Jo en aquell moment, eh, el moment que van entre la comissió de festes del moment i, i jo vam dir, bueno, potser ara és, és qüestió, vam si ho, si ho diem a algú altre o canviem una mica, jo abans, de, perquè a mi m'agradava molt, m'estimava molt aquesta feina, perquè bé, és molt popular, bé, les festes al carrer i tot, els hi vaig demanar, abans de transmetre, no sé, amb algun altre artista, així, me, me deixeu provar-ho amb algun... des de l'escola mateix, els meus alumnes, n'hi ha que són molt capaços de fer una cosa així, no? I bé, des d'aquell moment, des moment que ja, no sé, sí, podria fer 9 anys o 10 que, que, que ho fem, que recollim aquesta cosa, no? Va, a mi va passar als meus alumnes i bé, bé, d'aquí, eh? De que ho estem fent des de l'escola. De uh -huh. Ara comentaves això dels gots eh, ecològics, Aquests, eh, aquesta, aquest tipus de got, el que tenim ara aquí davant, és un tipus de got que fa dos anys, que aquest serà el segon any, que s'ha implementat, és un got fet de pallofa d'arròs, és un got que és biodegradable, és a dir, que la seva petjada de CO2 és pràcticament nul·la, eh, és un got que, bueno, que és, és molt ecològic, no? al cap de dos anys, eh, diguem que... No ho sé, encara abans d'entrar ho dèiem, eh, no sabem si de, es, es fon, es, es desapareix o què li passa, però és un got que és molt, molt ecològic uh -huh. i molt sostenible i és un pas més en, la, en aquest tipus de, de gots biodegradables i l'ha fet aquesta empresa que es diu Cogots. Uh, és un got que dedica va començar aquí a la Garrotxa va començar a implantar-ho les festes d'altura, però em consta que altres festes majors d'aquí de la Garrotxa aquest any també s'hi han anat afegint, eh. Um, Tavi, aquesta proposta que traslladeu als alumnes, en quin moment els hi feu? M'imagino que al començament de curs no, eh? Deu ser al final. No. He de dir que els que ja fa temps que venen, que, que hi ha més veteranes o més veterans, ja ho saben, o sigui, ja saben que un moment que acaba final de curs els començaré a apretar a dir «Ei, penseu que hem de fer la proposta de...» Primer ho demano a la comissió de festes, escolta, tornem a fer la proposta, per això ho intento aclarir bastant abans, però eh, sí que ja saben que cap al final de curs, perquè nosaltres clar, ho hem de fer abans que acabem, o juny. Clar. Eh, i llavors ja ho, ja ho saben els que ja venen, però no hi pensen. Eh? <laughs> eh, però com un alumne com l'Ibeta, que és el primer any que venia, sí que se'n va entrar això, uh, uh, cap al maig o així, uh, entre maig i juny. Um, en, els he dic, si penso abans, abans, però aquest any l'anècdota va ser precisament que jo no, ja ni me'n recordava i va ser un dels alumnes aquests que ja ho saben que va sorgir la cosa de dir ostres, aquest any no has no fet la proposta del va, i, i, I ja érem bastant... Bueno, que vam haver de córrer una mica. Aquesta proposta es fa als alumnes a partir de 12 anys, uh -huh. que és l'edat que té la eh? Com vas rebre aquesta proposta quan us van... A i que hi ha l'opció de que feu un dibuix, que acabi apareguent els gots, què et va semblar? A mi em feia molta il·lusió perquè m'agrada molt dibuixar i m'apunto a tots els concursos. I de seguida m'hi vaig animar, però no sabia pas què fer encara. Bueno, d'entrada sabies que havien de ser aquests sí. elements. Per què et vas decantar pels cabassuts? No ho sé, els cabassuts trobava que era un personatge molt maco, la cara costava una mica de fer, però me feia il·lusió provar-los i al final vaig fer d'esquenes, però... Bueno, però és molt bonic perquè justament això encara dona més, com podeu veure, està penjant eh, de curació de festa major i el fet que ho faci d'esquena vol dir que l'hem com no sé, enganxat que estava, estava fent feina en aquell moment. Eh. Eh, és curiós perquè hi ha uns requisits que se us demanen per participar a l'hora de fer els gots que no són fàcils, eh? jo els llegeixo. Els requisits associats al got són que eh, clar, es disposa de molt poc espai, per tant no podeu fer un dibuix gaire gran. Ha de ser un dibuix pensat eh, en què es pugui fer en blanc i negre, o aquí s'ha fet en tres colors, però realment és una sola tinta, eh, sense matisos, amb un únic traç i que la temàtica sigui aquesta que dèiem. Eh? Et va resultar difícil pensar en un disseny amb aquests paràmetres? Jo sincerament vaig tenir una mica de sort perquè no pinto un color mai, perquè no m'agrada, no sé pintar. I uh, faig dibuixos petits perquè tampoc m'agrada dibuixar en gran, per tant, va ser una cosa bastant fàcil. Endava <laughs> perfecte, eh? Sí. I escolta, Ivet, quina sensació et produeix pensar que tanta gent... Quina tirada té, per cert? Quants gots són? 36.000, costa de dir, però és així, és molt. Doncs 36. quina sensació et genera pensar que 36.000 mans agafaran gots eh, amb el teu dibuix? Em fa molta il·lusió. També fa una mica d'impressió per a veure què diuen del dibuix, però al final és divertit que te'l vegin i que el valorin. I tant. Uh, T'ha agradat sempre el dibuix? Sí, sí. Des de però pintar dius que no, eh? No, pintar no. Quina és la diferència? Perquè, clar, per la gent que no se'ns dona bé ni una cosa ni l'altra... No ho sé, no ho sé ben bé. Jo crec que quan fas el dibuix sempre és el primer que fas, després pintes. Uh -huh. I jo, com que dibuixar se'm dóna bé, llavors quan pinto, com que no se'm dóna bé, és com espatllar el dibuix i no m'agrada tant. I d'on et ve la dèria? Et ve de casa, que a algú també li agrada dibuixar? O ets la primera de la família? Bueno, sóc una mica la primera, però... Molt bé, molt bé. I vas decidir, perquè tu ets alumna del de, de curs d'il·lustració i còmic de, de l'Escola Municipal d'Expressió, eh? Com és que vas decidir no només dibuixar a casa, sinó aprendre... Me n'havien parlat molt bé, jo tenia ganes de fer una nostre escolar de dibuix, uh -huh. i me'n van parlar molt bé i vaig dir, doncs va, m'hi apunto, i al final m'hi vaig acabar apuntant a l'últim trimestre. Molt bé, crec que per aquí tenim la imatge de l'esbós, mireu, aquí el tenim, amb la teva signatura, l'esbós del que després s'ha convertit en aquest got tan... Tan bonic, eh? Realment, bueno, tu que ja en de dibuix, Tavi, jo no, però realment dóna sensació d'acció, de, de moviment, no és una imatge estàtica, tot i que el dibuix està quiet, uh -huh. però sembla que això, que, que l'enganxem eh, fent feina, eh? En el cabassut. El, el moviment és de tot arreu, tots els traços, uh -huh. menys els, els elements que físicament ja són rígids, com la llança, com la corona, uh -huh. tot l'altre està en moviment. És molt senzill però ho transmet molt i més és, és allò que cuqui, no? Vull dir que sí, sí, no, no, està no, no, és infantil, és, podríem dir que, que és modern, sí. perquè és una senzillesa que en, el, sí. el, en, els dibuixos moderns es, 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 busca, no és, no és fàcil fer això. Uh -huh. O sigui, quan parlàvem ara, parlàveu de... de a ja és fàcil perquè ja fa aquest tipus d'estil, que la gent que, que fa temps que ve, que hi ha gent que dibuixa molt bé, però es complica molt la vida. I llavors, eh, es, jo per exemple soc molt de fer detalls, de posar moltes coses, a mi m'és molt fer un, un dibuix així senzill. Aquesta Tot el... simplicitat, sí, sí. eh? Les propostes que hem rebut, que n'hem rebut un... unes deu, de... Uh -huh. un... tenia aquest curs passat uns 60 alumnes, que a partir de 12 poder, diem que podrien ser la meitat, uh -huh. doncs deu propostes, els hi fa molt de respecte, molts els hi estan allò però no, no gosen perquè fa impressió, saben que hi haurà molta gent i tal doncs aquestes propostes n'hi havia de molt ben dibuixades, però que a l'hora de plasmar en el got, en un, en un, en un lloc tan reduït, a una tinta, en què de forma... No haurien quedat bé. No, no, això que ja els hi transmeto, eh? el tanto, eh, que ara, ells treballen en un format més gran, aquest dibuix és... és, és fer, ella ja no, ella ja ho el fa gairebé directament en el que toca, no? però n'hi ha que per fer el dibuix ho fan una mica més gran, que llavors has de pensar que s'ha de reduir molt. Bon. Clar. Uh, va ser aquesta versió que hem vist és la primera o vas haver de fer molts retocs, molts canvis? bueno, no vaig fer gaires canvis, però sí que tenia moltes idees al cap, però al final em vaig cantar per aquesta i uh -huh. ja està. Veig que portes un, un bloc de, de dibuix, entenc. Dibuixes sovint? T'agrada...? Sí, quan trobo un temps lliure o alguna cosa, em poso uh -huh. a dibuixar el que veig o el que penso. No sé si ens vols ensenyar algun sí. dibuix que fas. Tinc els... El, el, ai, el, les dues principals aquí. Del... Mira, si ho aixeques... Mira, sí. Va, ho faig jo, com vulguis. Ara ho veurem. Mira, veus? Aquí, aquesta part d'aquí... Ai, Aquella, perdó, El de sota és el llapis. Ah, exacte, primer el procés el fan a llapis, fan a l'esbòs, el, uh -huh. el, fan bastant ben dibuixat perquè llavors el calquen amb una taula de llum uh -huh. i llavors el queden els, els dos dibuixos a llapis i a ja tinta acabat. I si llavors eh, el volguessin pintar, ja l'esbòs no el toquen, pinten amb el que han passat de tinta. Que això és el que acabarem fent, perquè <laughs> això que diu l'Ibet que, no, que no li agrada pintar és bastant en general. O sigui, la, la feina és allà a l'escola, la feina, el repte sempre és anar-los introduint amb aquestes tècniques, com el pintar, que els hi costa més fer-ho per si sols i sempre fa, els hi fa cosa, no? És un altre procés, és una altra fase de l'aprenentatge. Bueno, ja sortir una mica de la zona de confort, potser inicialment dius no, a mi pintar no m'agrada, però igual, bueno... Bueno, a mi pintar m'agrada, però com que no en sé, no ho faig gaire mai, i llavors no n'aprenc. No, no Bueno, aviam si, si ara amb ells eh, li trobes sí. el què. Tavi, eh, hi ha talent? Tenim talent aquí a, a l'escola d'expressió? Sí, sí, sí. sí. Uh, jo veig gent que... Home, es nota, en aquest cas, no? Que, que fa... Passes al punt de l'últim trimestre i jo quan i dic, ostres, Déu, Déu eres. No. <laughs> on eres? On eres? a vegades m'apareixen personatges d'aquests que dius, ja, ja porten una mica, ja, ja els hi notes. I tant. Estem perdant, no, no, no és veritat, eh? ho dic així de broma, però el pergot que, que els hi vagin donant pautes, una mica de guia, una mica d'assessorament, aquesta gent que ja ho té, que ho ha d'anar només atraient, una mica de guia, això es nota molt. Es nota en tothom, encara que algú no se'l doni molt, molt bé, si persisteix a anar vinguent, eh? es nota. Però els que ja tenen aquesta facilitat ostres, els passos són gegants. Pasca. I i, i n'hi ha, eh? Ha, no diré que tothom, diré que ets 60, vulguis o no, i n'hi ha que que, que se n'adonen compte que no és ben bé el seu, que els massa, o que els, hi, els hi transmet més un altre tipus de disciplina, que, que també em pleguen, eh? i van començant. És un noi venir. Però sí, sí, hi ha gent, hi ha, gent, hi ha, hi ha molts alumnes d'allà que acaben anant a fer el batxillerat artístic a l'escola d'art perquè llavors ja volen continuar fent alguna cosa relacionada amb l'art, sí, sí. La simplicitat que comentaves fa una estona, aquesta simplicitat en el dibuix, però que diu tant, ja, ja apunta maneres, eh? Potser és allò que ens gent que es complica sí. molt i la Ivette amb, amb, aquest traç senzill eh, aquí hem de mirar de conservar de jo intento molt que vagin conservant el seu estil, si ja és vàlid per dos metres s'ha d'anar conservant l'únic és anar millorant per poder anar més enllà eh, uh, no, el no, que hem d'intentar és que agafi un estil diferent per poder anar més. si ella ja se sent còmode és el amb seu això, estil, anar fent, i tant. No? I veig, ara que, bueno, escolta, aquesta, això ha sigut a arribar a Imoldre, eh? Amb aquest punt de partida tan potent com és el que aparegui el teu dibuix, els gots, la idea teva és seguir perfeccionant el dibuix? Sí, jo m'agrada molt dibuixar i seguiré, si puc, sempre. El curs aquest és d'il·lustració i còmic. També t'agraden els còmics? Sí, m'hi vaig apuntar perquè deia còmic, ah. i, però vaig veure això i mm. també em va agradar molt. Mm -hmm. Doncs hem fet tres versions. Quina és la que més t'agrada? La negra, la vermella o la lila? La negra, no sé. I a tu, Tavi? A mi m'agrada veure, a la blava m'agrada molt, sí. perquè a mi m'agrada molt el color blau, eh, d'entrada, sí. però el negre jo entenc que és o que és més semblant a com, tal el com que va fer va el dibuix. Imaginar. He de dir que amb aquests gots ens, ens ha agradat, m'ha agradat que, que hagin aparegut, perquè els altres que hi havia fins al moment, que també eren reutilitzables i tal, sí. eh, eren d'uns colors que moltes vegades, depèn de quin color S'estampava el dibuix, però dia molt, sí. no, no era gaire agraït. Clar, en, canvi, en canvi aquest, aquest és bé com un full en blanc. Eh? S'aguanta, tots els colors queden bé. Sí. Doncs esperem que molta gent els faci servir, que triï el color que, que més els agradi. I Bet, gràcies per passar per la finestra. A tu. Que aquest sigui el principi d'una llarga carrera relacionada amb el dibuix. I Tavi, una vegada més, gràcies per passar per la finestra. Gràcies a vosaltres. Doncs ara fem una pausa i tornem tot seguit. Fins ara mateix.